Els Mossos van localitzar el cadàver sobre les 10 del matí d'aquest diumenge en una masia abandonada situada a l'entrada de Tarragona, des de l'autovia de Reus. El cos presentava signes de violència i la dona encara sense identificar hauria mort asfixiada. Segons algunes informacions, la víctima tindria entre 30 i 40 anys. Poc després de localitzar el cadàver, els Mossos van detenir el presumpte autor de la mort, un home d'uns 30 anys. A hores d'ara es desconeix la seva relació amb la víctima, però segons els primers indicis no mantenien cap relació sentimental. L'home passarà les properes hores a disposició judicial i l'àrea d'investigació criminal del Camp de Tarragona continua amb la investigació dels fets.